Això de poder fer un mos aquí, al costat de la muralla romana, és tot un privilegi. Per què estem aquí? En el darrer programa us vàrem dir que us parlaríem de les portes de Barcelona, de les portes que servien per entrar dintre de les muralles de la ciutat. I Barcelona ha tingut tres grans muralles, la romana, la de Jaume I i la de Pere III, el cerimoniós. I esclar, començarem pel principi, per aquesta, per la romana. La ciutat romana aprofitava les defenses naturals. Al centre de la ciutat era un pujol, el famós Mont Tàber, on es va construir el Temple August, avui encara visible al Centre Excursionista de Catalunya. I es van traçar les primeres muralles d'acord amb les dues rieres que hi havia a banda i banda del Tàber en direcció al mar. La riera de Junqueras, on ara hi ha la plaça de Ramon Berenguer el Gran, i la que hi havia a la zona de l'actual carrer Avinyó. Aquestes muralles acabaven per la zona de mar en el que avui són el Pati Llimona i els carrers Regomí i Ataulf, i per la zona nord-est pel que avui és la plaça Nova i l'avinguda de la Catedral. Aquesta primera muralla, romana, es va construir i reforçar durant un període molt llarg, entre els segles I i IV de la nostra era. Les portes eren, naturalment, els elements més destacats del sistema de defensa urbà i estaven fetes amb pedra procedent de Montjuïc. Encara conservem avui un tros d'una de les portes. És la que hi ha al començament del carrer del Bisbe i que era la porta més important de la ciutat, que donava entrada al carrer principal que anava en direcció no sud, el Decumanus. Aquesta porta principal, anomenada Porta Decumana o Praetòria, era una porta amb tres llums, de les quals la central era més gran i alta per al pas dels vehicles i les laterals, portelles per als vianants. Encara podem veure el punt d'entrada dels dos aqueductes que abastaven d'aigua la colònia romana. A la banda oest hi havia la porta principal és sinistra, al final del carrer de la llibreteria. Era la via que travessava la ciutat d'est a oest i posava en comunicació la zona on es va començar a estendre la ciutat romana fora muralles. És la porta de la que queden menys restes de totes, sobretot perquè en època medieval s'hi va construir una de les més importants defenses de la ciutat, el Castell Nou. La porta de mar, porta sud-est, és coneguda com a portal o castell de Regomí. Es creia totalment desapareguda en el segle XIX, però durant la rehabilitació de l'estructura del Pati Llimona es van trobar importants restes que van originar una excavació arqueològica. Sembla que durant la important reforma de la muralla romana en època bagimperial, durant la segona construcció de la muralla, la porta va ser molt reformada. Les restes han originat moltes controvèrsies. La més important de les quals és la que suposa que la porta no formava part de l'estructura de la muralla, sinó que era una porta d'accés decorativa, una mena d'arc de triomf, i que la porta originària de la primera muralla romana es va mantenir. Una porta tan important i imponent, encarada al mar, només pot indicar que ja en època dels romans, Barcelona era una colònia molt ben comunicada i que devia tenir una gran activitat d'importació i exportació de productes perquè mereixés una arquitectura tan notable com la que ha aparegut en les excavacions. Segons experts, en aquesta porta hi havia la famosa làbida de Guy Kelly, que recorda el nom d'un duumvir o primer administrador de la ciutat de Bàrquino, i que deia així: Guy Kelly, fill de Tici, duumvir quincanal, va tenir cura de construir les muralles, les torres i les portes. De la porta principalis d'extra, o porta del nord-est, tenim molt poques informacions. En època medieval hi havia una altra construcció defensiva molt important, l'anomenat Castell Vell, el baluard de defensa més antic de la ciutat medieval i directament vinculat als comtes de Barcelona. Encara avui, al carrer del Call, es pot veure restes de la porta principalis d'extra. Segons la tradició, naturalment no comprovada, va ser per aquí per on va entrar el Mansur quan va destruir Barcelona el 985, un dels fets històrics més traumàtics de la nostra ciutat. Però d'això, si us sembla bé, ja en parlarem en una altra ocasió.
avui hem pogut veure com la població que volia entrar i sortir de Barquino ho feia mitjançant unes portes prou rellevants. En el pròxim capítol veurem com Jaume I va construir una nova muralla i com va fer que hi haguessin noves portes, algunes de les quals, en l'actualitat, continuen sent molt conegudes i fan encara ara una gran funció. Ja ho veureu.